Us donem la benvinguda a Germans Trias. L'Hospital de Dia Polivalent és un espai on es fan proves o tractaments que requereixen unes hores d'estada sense necessitat d'ingressar. És obert de dilluns a divendres de 8 del matí a 9 del vespre. L'Hospital de Dia Polivalent és coordinat per un equip de 3 infermeres i atén cada dia una mitjana de 30 persones amb malalties variades. Si us hem d'atendre a l'Hospital de Dia Polivalent és perquè el vostre metge o infermera ha indicat que necessiteu un tractament que no requereix ingrés o bé una prova que tampoc requereix hospitalització. El vostre professional mèdic o d'infermeria us informarà sobre la durada aproximada del tractament o de la prova. Recordeu que podreu venir acompanyats per una persona que podrà estar al vostre costat en tot moment. Per arribar a l'Hospital de Dia Polivalent cal que entreu per la porta principal de l'hospital, creueu el vestíbul i travesseu la planta baixa pel passadís que va cap a urgències. Un cop arribeu al final d'aquest passadís, gireu a l'esquerra. Quan sigueu a l'Hospital de Dia Polivalent, dirigiu-vos a secretaria per registrar la vostra arribada. És necessari que us presenteu a l'hora indicada i que porteu la vostra targeta sanitària individual i el DNI o document d'identificació. A secretaria us identificarem amb una polsera. Recordeu que si no podeu acudir a la vostra cita, cal que truqueu a l'Hospital de Dia Polivalent per acordar una nova visita. Romangueu a la sala d'espera fins que us avisem que ja podeu passar. La infermera us farà una valoració inicial per comprovar el vostre estat de salut. Si preneu cap tipus de medicació, aquest és el moment d'explicar-ho a la infermera. Si és necessari, durant l'estada a l'hospital de dia, el vostre professional mèdic us vindrà a visitar. I si ho desitgeu, podreu portar llibres, revistes o dispositius electrònics silenciats per entretenir-vos durant les hores que hagueu d'estar-vos a l'hospital. En acabar el vostre tractament o prova, la infermera o la secretària us comunicaran quan heu de tornar, si és el cas. Tota la informació sobre la vostra estada a l'Hospital de Dia Polivalent quedarà registrada informàticament per tal que el vostre responsable mèdic la pugui revisar. A més de l'Hospital de Dia Polivalent a Germans Trias, també hi ha altres hospitals de dia, el de cardiologia, el d'endocrinologia, el d'insuficiència cardíaca, l'oncomatològic de l'Institut Català d'Oncologia, el de la SIDA i també l'Hospital de Dia de Trastorns de la Conducta Alimentària. L'Hospital Germans Trias desitja que la vostra estada al centre sigui ben confortable. Per qualsevol qüestió, teniu a la vostra disposició la unitat d'atenció a l'usuari.